A la 53 edició de la Fira del Llibre de València presentem Res a amagar, d'Anna Boluda Gisbert, finalista del Premi de Novel·la Juvenil Ciutat de Torrent 2017, que està publicat per Tabarca. Anna, benvinguda. Gràcies. Res a amagar. Així no s'amaga res. Això és la idea, o això és el que fan creure les persones, els personatges de la història. Primera novel·la juvenil teua. Primera novel·la, en realitat. He escrit molt relat curt, però novel·la és la primera que... No trobaves el moment o...? En realitat jo fa 3 o 4 anys que vaig començar a escriure, soc periodista i escric habitualment, sí, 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 però no ficció, i de moment m'era més fàcil fer conte. Però vaig trobar un personatge que em va enganxar i vaig decidir donar-li més vida. I com anà l'experiència? Per a mi, fantàstic. O sigui, t'instal·les en la novel·la. Ho intentaré, ho intentaré. On te trobaràs aquest personatge i presenta'ns aquest personatge que es parlaves? Aquest personatge és un adolescent de 14 anys que es diu Gina i que és la filla de dos mares, lesbianes. Canvia de poble, canvia d'institut, arriba a un lloc nou on ha d'explicar o no quina és la seva família i veure això com funciona. La inspiració és realment un adolescent que té dos mares i que al començar l'institut es va trobar situacions no del tot amigables. Quin missatge volies transmetre en aquestes Res a amagar? Sobretot és una crida anti-bullying, o sigui, és una explicació de situacions difícils per a adolescents, no només aquest personatge, sinó d'altres que apareixen en la novel·la, perquè tenen famílies diferents o perquè tenen diversitat funcional o perquè no són el que s'espera que siguin. Però això no és una perspectiva victimista, sinó que el que s'explica és com amb l'ajuda de l'entorn, de les amistats, amb confiança, demanant ajuda també quan cal als adults, es pot superar aquesta situació de bullying. Com ha estat el procés d'escriptura? Ha estat difícil, perquè era la primera volta que feia una cosa tan llarga. Has trencat molt? No he trencat molt, he pensat molt abans d'escriure. A més de la història de l'adolescent, es conta en paral·lel la història d'una de les seues mares i com era ser lesbiana en un institut d'un poble valencià fa 30 anys. No? I per a mi el que era més difícil era aconseguir un ritme que poguera atrapar a un públic juvenil. Un públic juvenil, si té un capítol per davant de 30 pàgines, és de buf, això... Aleshores són capítols curts, 3, 4, 5 pàgines, saltant d'una història a l'altra, i aconseguir aquesta doble història i que va confluint cap a un mateix final és el que m'ha resultat més complicat. Ha sigut escaleta i carpinteria. Sí, un poc sí, en el que és la línia general, no? I després a l'hora d'escriure és quan venien idees esborratjades que anava ficant allà on podia. T'ha resultat fàcil escriure per un públic adolescent, un públic juvenil? No ho havia fet mai, no tinc un contacte molt habitual, no estic en l'ensenyament, no conec massa joves, aleshores el que vaig fer va ser llegir-me les novel·les juvenils que s'havien publicat en valencià, sobretot en els últims anys, per veure quin és el to, quin és el ritme també, i tenia un poc de por perquè pensava que potser no arribaria a aquest públic, però els joves i les joves que l'han llegit ja em diuen que sí, que els enganxa. Quines referències literàries has tingut a l'hora d'enfrontar-te a aquest Res a amagar? Sobretot una autora de literatura infantil i juvenil austríaca que es diu Christine Nostinger, que a mi em va marcar molt en l'adolescència perquè era la primera escriptora que jo li llegia temes des que així no es parlava. Per exemple, tenia una sèrie de llibres amb xiquets i xiquetes, els pares dels quals s'havien divorciat. Això a mi, que em va pillar als anys 80 com a lectora infantil, i que així era mig tabú, em va ajudar molt a obrir els llibres. Si encara estàvem en els 5. Sí, sí, pràcticament. Però gràcies a una bibliotecària vaig descobrir aquesta autora i em va ajudar molt a veure que la literatura és entreteniment, però també és obrir-te els ulls al món que tens al voltant. Res a amagar és una realitat, però ara què tens en projecte? Doncs abans d'això, però es publicarà després, vaig fer una història de no ficció. Són unes memòries d'una família de Sueca, es diu Les filles de l'anarquista,
va estar premiat... El conec. Va estar premiat en el Premi Delta del Baix Llobregat i es publica només com a llibre electrònic, perquè ha sigut finalista, sí, no guanyador. Però ara s'ha publicat també, s'han publicat unes memòries. I s'han publicat les memòries d'una de les persones d'aquesta família i la setmana que ve o l'altra, només en llibre electrònic, per ara això. I mentrestant continuo fent relats curts, a veure si algun m'enamora tant com per també començar a estirar del fil i fer alguna altra cosa llarga. De moment se quedem en aquesta història. Res a amagar, Anna Boluda Gisbert, obra finalista del concurs de narrativa juvenil de Torrent 2017 i ha estat publicat per Tabarca. Moltes gràcies, molt d'èxit i que l'estada a la literatura sigui llarga i fructífera. Gràcies a vosaltres.